Molt bona nit, benvinguts. Esta casa Telesafor els oferirà fins al proper 26 de maig, el dia de les eleccions municipals, una sèrie de debats en què plantejarem a membres dels partits polítics que actualment tenen representació en l'Ajuntament de Gandia una sèrie de qüestions que preocupen i ocupen en el dia a dia dels ciutadans de Gandia. I per arrencar aquesta sèrie de debats avui hem de parlar necessàriament de la situació econòmica de les arques municipals de Gandia. Volem saber què opina cada partit polític i què farà amb els diners públics en cas que siga govern. Els presenta els nostres convidats. Ens acompanya avui Vicent Gregori, és el candidat número 2 del Partit Popular a Gandia. Què tal? Bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies per convidar-nos. Salvador Gregori, candidat número 8 del PSPB-PSOE de Gandia. Bona nit. Molt bona nit, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Alicia Izquierdo, candidata número 2 de Compromís, Més Gandia Unida. Benvinguda. Bona nit, moltes gràcies. Jaume Bodí, candidat número 4 de Ciudadanos Gandia. Benvingut, bona nit. Bona nit. Moltes gràcies. Bueno, comencem a parlar de l'economia de la ciutat de Gandia, de les arques municipals. Comencem amb el Partit Popular, senyor Gregori. Ara mateixa, segons les xifres aportades pel govern municipal, hi ha 282,5 milions d'euros de deute que poden arribar als 275 a finals d'any. S'ha reduït el deute un 20% en els darrers 4 anys, és a dir, 70 milions d'euros. Hi ha símptomes de que les arques municipals comencen a recuperar-se poc a poc, evidentment, i la pregunta seria: quina política econòmic-financera farà el Partit Popular en cas de ser govern? Continuarà aquesta mateixa línia? Què ha pensat? Mira, molt bona nit, i com bé nosaltres hem defensat sempre, la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia, és veritat que no és una situació econòmica bona. Això jo crec que la ciutadania ho sap, que ve de molts anys enrere, i jo crec que per a que també el ciutadà, perquè segurament avui comencem a donar xifres tots els partits i el ciutadà segurament se mareixi, jo el que recomano és que tenen a les xarxes socials, a la web de l'Ajuntament de Gandia, el que és l'auditoria interna de l'Ajuntament de tots aquests anys, i per tant ahí té una informació directa al ciutadà per a totes aquestes xifres que segurament donen avui que se mareixi. Jo crec que és un document base per a establir. Per supost que el Partit Popular vol que això se recuperi, i crec que nosaltres sempre hem defensat que en l'actual pla d'ajust que se va aprovar, on se van pujar en esta legislatura els impostos, on s'ha retallat en serveis i que ens porta a l'any 2032, nosaltres sempre hem defensat aquesta renegociació amb el Ministeri per a allargar el termini en el temps per a poder reduir el que l'Ajuntament li correspon pagar, per a poder així reduir també en la mesura de lo possible els impostos als ciutadans, que jo crec que han sigut els que realment han fet l'esforç majoritari en tots aquests anys. Miren, jo segurament ara en les pròximes intervencions començaré a sentir que tota la culpa és del Partit Popular, que el Partit Popular és l'únic que ho ha fet malament. Jo crec que la gent és sabedora que d'aquests 40 anys de democràcia, que no són poc, 32 anys ha governat el Partit Socialista en coalicions en altres partits, com Compromís, Bloc, o Més Gandia ara, en Plataforma de Gandia, i tan sols 4 anys ha governat el Partit Popular. Podem assumir errors, segurament no s'hagin fet coses del tot bé, però si comparem una etapa en una altra, i me remitix a aquesta auditoria on està avaluada tantes gestions d'uns partits i d'uns altres, jo crec que el ciutadà pot estar. Nosaltres també ens vam trobar sense pagar moltíssimes coses, deutes a proveïdors, vam posar un pagament a tots aquests proveïdors que havien fet un treball a l'Ajuntament i no havien cobrat, que ens va prestar el Ministeri, perquè així els diners no cauen del cel. El Ministeri te'ls deixa, però li ho has de tornar al Ministeri, per tant, no és que caiguen del cel. I això és el que nosaltres sí que volem renegociar amb el Ministeri, perquè l'asfíxia que tenen les arques municipals, i que al final és una asfíxia de la ciutat, doncs siga la menys possible. Perquè així, la dinàmica que n'hi havia quan se demanaven préstecs, i que vull recordar i recalcar que el Partit Popular no ha demanat ni un sol préstec bancari als bancs, quan se demanava un préstec, l'Ajuntament l'assumia i després el tenia que tornar, però sempre se demanaven uns anys de carència, uns anys el que no se pagava i
tornaven a pagar-se a posteriori. Que casualitat que quan nosaltres hem governat, aquests 4 anys que insistia, és quan s'acabaven les carències i mos tocava pagar. Per tant, tot això, el que vull dir, que la situació econòmica financera de l'Ajuntament no és gens bona, és complicada, i que l'única via per la que passa per a reduir també els impostos als ciutadans, i que és el que nosaltres anem a portar en el programa electoral, i que sempre hem defensat des del minut 1, quan inclús vam governar, és renegociar aquest pla d'ajust per a reduir aquest cost que li té que costar l'Ajuntament. Només una qüestió molt puntual, m'agradaria que em contestarà. Reduir a quants anys? Perquè actualment hem conegut que el Ministeri d'Hisenda permetrà a ajuntaments com el de Gandia pagar el seu deute a 20 anys i no a 10. Què pretén el Partit Popular en aquest cas? Si són 20, més de 20? Aquesta ampliació, perquè nosaltres això ho hem defensat sempre, des del principi, quan estàvem inclús en el govern, quan s'estaven renegociant aquest pla d'ajust, quan nosaltres estàvem en el govern, ja el que dèiem era ampliar a més anys per a que el que tenia que aportar l'Ajuntament de Gandia anualment fora menor, perquè un Ajuntament de Gandia té uns ingressos que no pot eludir. Això ja està aconseguit. No existeix, això no està concedit. No està concedit. L'Ajuntament el que ha fet o el que té ara és la possibilitat, que nosaltres sempre l'hem recalcat, i això és el que volem negociar i sentar-nos a parlar. Senyor Gregori, Salvador. Bueno, jo vull que en primer lloc agrair el to de Vicent Gregori, el meu tocaio Gregori, perquè realment és digne d'admirar de que per fi reconeix que el Partit Popular han comès errors, perquè des de luego no érem mai, diguem, acceptadors de que havien comès errors. Jo també ho he dit moltes vegades que el Partit Popular quan va entrar tenia una situació molt difícil, és de veres, tenia una situació molt difícil, però això no justifica que en 4 anys la empitjora més. Una situació que s'empastre moltíssim més en 4 anys, perquè si arriben en 210 milions d'euros de deute, que era una situació difícil, i la deixen en 350 augmentant, 140 milions d'euros, augmentant els impostos també el 21%, pues no és pa, diguem, tindre molt d'orgull. Respecte a la negociació, nosaltres ja n'estan negociant, hem anat 3 vegades al Ministeri a negociar. Vam negociar el pla d'ajust, mos el van donar immediatament perquè va ser un pla serio. El pla d'ajust que vau negociar vosaltres, i ho sé, perquè estic en Hisenda i sé perfectament de primera mà què és el que havia, era una cosa infumable, era voler enganyar al Ministeri. I allí en el Ministeri, per molt color que fora en aquest moment del Partit Popular, són tècnics i dient que això no podia ser. I l'última vegada va ser el dia 24 de maig, li van rebutjar el pla d'ajust, l'últim pla d'ajust que es va presentar, i després resulta que van voler amagar aquesta situació. Per tant, nosaltres hem fet els deures, des del Ministeri estan, donant-nos l'enhorabona perquè els deutes en aquesta ciutat s'han fet, i a banda d'això tenim ara, a més, un parell de coses més, que és l'acord este a 20 anys, que ho negociaria el Partit Popular, però al final no va treure res, però nosaltres sí. A nosaltres ho hem liderat això. Jo he estat personalment en aquestes negociacions en el Ministeri d'Hisenda i ho hem negociat. Després, deute a proveïdors, a parlar de deute a proveïdors, evidentment, n'hi havia deute a proveïdors, i n'hi ha que reconèixer que n'hi havia deute a proveïdors, però vosaltres no vau pagar res. Vau demanar un préstec. No, vau demanar un préstec. No vau pagar res. No, jo estic el deute a proveïdors. Vau demanar un préstec al Ministeri. Al Ministeri. I vau... Vale, jo estic parlant que vau demanar un préstec. Vosaltres no vau pagar res. Ho va pagar tots. Tots. Després, en el segon comptador a zero, recordo, un any després, ja es vau tindre que demanar un altre préstec, després de deixar per primera vegada el comptador a zero. I després, els préstecs, clar que no n'hi podíeu fer cap. No n'hi podíeu fer cap perquè estàveu limitats, perquè l'endeutament estava per damunt del 110%. Sí, d'acord, era per culpa nostra. Si no, t'ho dic que no, Vicent, jo ho reconec. Però el que no pot ser és que com nosaltres ens vam trobar una situació que estava malament, doncs resulta que ens permetim el luxe d'empitjorar molt més. En els 140 milions d'això que n'hi ha de deute, en aquesta legislatura s'han reduït ja 70. Necessitarem 2 legislatures per deixar la situació exactament igual que la van trobar ells. 2 legislatures. Imaginem-nos el desgavell i el desficaci que va ocorrir. Realment, jo
te ho torno a repetir, sé que vau agarrar una mala situació, perquè 210 milions d'euros costen molt de remuntar, però no mos deixeu entre 50 milions. I jo crec que en aquests moments Gandia ha tornat a la seva reputació, ahí estan els indicadors econòmics, i pense que bueno, aquesta situació ha millorat moltíssim i realment la situació de les arques municipals, i a més és un clamor del públic, de la ciutadania. Ara en aquests ajuntaments l'Ajuntament paga adequadament i la situació s'ha normalitzat, i, bueno, i ahí estan els informes d'EATA, els informes d'AIREF que han eixit, etcètera, etcètera. O sigui, en aquests moments la situació s'ha normalitzat. Teníem un malalt en la UBI, i l'hem baixat a planta. Estem malalts encara, eh? No està, la situació no està bé, però primer teníem que fer el que hi havia que fer i després, pues mira, tots els indicadors estan millorats, absolutament tots. Gràcies, senyor Gregori. Bueno, estem malalts, com diu el senyor Gregori. Senyora Izquierdo, què faria Compromís més Gandia Unida en cas de governar? Quina política econòmic-financera duria a cap? Bueno, la veritat és que a mi el que m'agradaria destacar d'estos 4 anys en els que m'he estat governant abans d'anar-me'n un poc de cara al futur és que efectivament vostès estaven comentant que el Ministeri ens havia permès la renegociació del deute a 20 anys i que s'havia reduït en 70 milions d'euros, més d'un 20% del deute municipal. Bueno, ens ho permet perquè hem fet les coses bé, efectivament. I jo crec que tres de les coses que cal destacar en matèria econòmica, una és que hi ha hagut una reordenació del deute, efectivament, és a dir, està pagant-se i els números així naixen, efectivament. S'ha fet un pla de pagament a proveïdors efectiu. Penso que quan nosaltres entrem a governar el 2015 les pagava el període mitjà de pagament, que és un informe que realitza la intervenció municipal, estàvem pagant a més d'un any i ara s'està pagant a menys d'un mes. És a dir, que això també és una cosa molt important. No és que ja s'hagi pagat el que es devia a proveïdors, que s'ha pagat, sinó és que les factures que entren, podríem dir-ne de manera diària, tarden menys d'un mes, més o menys, en ser pagades, que això també és una senda financera molt important. Nosaltres sempre hem defensat que el millor pla d'ocupació és pagar als proveïdors. Quan una persona treballa per a una altra persona, per a una altra empresa o per a una administració pública, el que vol és cobrar. És a dir, així, no, les empreses no són ONGs, però això se munten per poder treballar, viure d'elles i poder donar faena també a altres persones. I sobretot una cosa molt important, que jo crec que se'ns oblida ja un poc destacar en els últims temps, però és que hem tancat IPG. IPG era una empresa pública des de la qual se portava una mena de comptabilitat en paral·lel per part de l'Ajuntament. I el fet també de que estiga ja tot solucionat en IPG, perquè fins i tot el gruix de demandes que hi havia per tal de particulars, empreses i ajuntament, crec que en aquest moment queda una per ser definitivament tancada, però hem absorbit tant els actius com els passius d'IPG. Per tant, jo crec que hem demostrat que sabem gestionar bé els diners públics, perquè les proves estan ahí. Lògicament, la renegociació del pla d'ajust en aquest moment per recuperar un poc la sobirania financera de la ciutat, pensem que és el que hauria de ser possible. Això va donar-nos una miqueta més de llibertat per millorar un poc la qualitat en la gestió també, tant de ja no sols d'impostos, sinó també del tema de serveis o fins i tot les renegociacions de les contractes. Així, quan nosaltres entrem, fins i tot se devien, no sé si vora 12 milions d'euros a FCC, 14, doncs m'ha quedat jo curta. I 6 Acciona. 6 Acciona, és a dir, que també estem parlant de contractes que en aquest moment se van reduir, això nosaltres no ens amaguem, però efectivament està ben així. Mira, jo crec que la línia ha de ser com a mínim continuista en quant a matèria de trellat econòmic, vull dir, s'han de seguir fent les coses correctament i efectivament encara comptem amb un gruix de deute molt important. Però el fet, per exemple, de que els últims informes del 2018 per part de la intervenció ja diguen que el pla d'ajust s'ha complit, que el pla d'estabilitat financera s'ha complit, que el període mitjà de pagament és legal, que els pressupostos són legals, perquè veníem de tindre 3 pressupostos il·legals amb el govern del Partit Popular declarats pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, tot això el que també va ocasionar justament que algunes coses puguen fer. La gent de vegades no sap que nosaltres, per exemple, l'Ajuntament de Gandia no podia acceptar diners d'altres administracions perquè els havia de cofinançar. Per exemple, una ajuda que et donen al 70%. Es regalaven el 70% dels diners, te'ls donaven per a invertir, però tu havies de posar el 30%. Amb el pla d'ajust l'Ajuntament aquestes coses no les podia fer. Estem agafats de mans i peus, doncs ara en aquest moment ja ho podem fer. Avui mateix acaba d'arribar una ajuda del 60% del que van demanar per als polígons de l'IBACE, justament per fer la nova eixida que ja van comentar que faríem i que era necessària en el polígon Benieto i per a la millora d'altres infraestructures. Doncs, aquestes coses, com, per exemple, tan senzilles com que altres administracions t'ajuden econòmicament, amb el pla d'ajust no les podíem tindre. Per tant, el que hem de treballar és, lògicament, seguir fent els deures com s'han de fer, intentar, en la mesura del que puguem immediatament, tornar també a rebaixar aquest pes que van pujar en la pujada d'impostos a la ciutadania, que no hem amagat mai, crec que ha sigut la mesura més impopular de totes les que s'ha realitzat, però bueno, nosaltres, i acaba ja, van pujar els impostos per pagar els deutes que hi havia, no van pujar els impostos per a no pagar res.
perquè és que sembla que el PP no va pujar els impostos i es va pujar un 21%, uh-huh. l'impost de vehicles i l'IBI. Que faltava per pagar. No, van pagar molt i quan va acabar la legislatura el deute estava per dalt. Però almenys nosaltres podem dir que el acabe un segon, el deute està moltíssim que se va quedar per pagar. Acabe que el deute, que bueno, que està demostrat que els números estan ahí, no és que es diguem nosaltres, i per tant jo crec que això serà la senda. Per exemple, moltes vegades la gent es pregunta bueno, en les ajudes del tema de qüestions d'IBI o bonificacions d'IBI per a joves emprenedors i empresaris, amb el pla d'ajust no es podia fer i ara ja es podrà fer. És una proposta i una mesura que el proper govern s'haurà de plantejar. Senyor Bodí, Ciudadanos. Bona nit, nosaltres, gràcies per convidar-me. Som nous en aquestes àrees i el que estic veient és que sempre és el mateix. Les velles polítiques, el tu més, veiem que Orengo va desfenestrar l'Ajuntament, veiem que Vicent Gregori ve d'anys i anys i anys sempre a l'Ajuntament i viuen d'això. La gent que viu d'això al final és poc productiva. Entonces, el que hi ha que fer és reduir la deuda i pagar menys impostos. La gent no vol pagar impostos. Els diners a la butxaca dels ciutadans és el millor que hi ha. Perquè ells es manegen on vulguin gastar. Si jo cobri 1.000 euros, millor que me'ls cobre jo, que no hauria de pagar-li un 20% a l'Ajuntament perquè me manegi els diners. Aixes són les polítiques d'esquerres, socialistes i d'extrema esquerra que hi ha a l'Ajuntament de Gandia. Entonces, a l'actualitat, el que hi ha que fer és treballar per millorar la vida del ciutadà, però amb els diners no els nostres, perquè nosaltres quan ens endeudem, endeudem al ciutadà, i això és el que fan, gastar, gastar i gastar. Ha gastat Diana, ha gastat Orengo i ha gastat el senyor Torró. El senyor Orengo fent viatges dels Borja... Diana tenia mal per a gastar, no per res, per el que estem parlant. L'Ajuntament estava sotmès a un pla d'ajust que no li deixava ni tan sols agafar una subvenció. 70 milions d'euros gràcies als impostos que ens han cobrat a nosaltres, als ciutadans. Però penses que tenen una maquineta de fer diners? Claro, si poses els impostos... Ai, en el sòtano de l'Ajuntament. Però vegem que, per exemple, el que és el tema de les nòmines, de lo que és els funcionaris... S'han pujat 2 milions més este any en el pressupost, de 22 a 24 milions d'euros. I quants policies més n'hi ha? Vale? Entonces, el que fan és gastar, gastar i gastar. El que n'hi ha que fer és no ser esclau de la deuda i ser lliure de poder gastar en els diners que tens. I com reduiria vostè la deuda, el deute? No gastant en el que no tens, fent propostes de gastar-te 3 milions en un centre cultural al Correus, o gastant-te no sé quants milions d'euros fent una ciutat esportiva fantàstica i meravellosa al Grau de Gandia. Tot això... és màgia que fan els partits socialistes i esquerres a gastar, gastar i gastar. El que hi ha que fer és estalviar i atendre els ciutadans el que necessiten. Parla vostè de les polítiques d'esquerres. La legislatura passada en què va haver un govern de dretes, sí. La política econòmica, pensa vostè que va ser l'encertada? Ha sigut nefasta. Un govern ha de ser liberal, ni esquerres. O sigui, n'hi ha que estar centrat en les millors polítiques d'esquerra i millors polítiques de dretes. Centralisme, liberalisme i la butxaca, els diners de la butxaca del ciutadà. Que siga ell el que governe la seva casa i que no, des de l'Ajuntament, li governen la seva casa. Jo vull que a mi els meus diners me'ls maneje jo, no que me'ls maneje l'alcalde de turno. Això és el que n'ha que fer. Lluitar per tindre els teus diners a la butxaca sempre. Senyor Budi, com és esta segona ronda amb vostè, amb Ciudadanos, i li preguntaria, per exemple, per els impostos. En les dues últimes legislatures, tant el Partit Popular com després PSOE i Més Gandia han pujat els impostos. Què faria Ciudadanos? Nosaltres, jo porto un mes i mig que em van cridar per col·laborar. Soc independent, no estic en cap de partit. Porto 30 anys treballant a l'empresa privada. No dic res en política a ningú, com gent que està així. Que el que ha de fer la gent és, quan passa per política, ajudar, o tot allò que ha vist que s'ha fet mal, com jo sempre he vist les mateixes cases a l'Ajuntament de Gandia, des de fa anys sempre n'està rodant els mateixos. N'hi ha que netejar tot això, n'hi ha que passar una nova etapa, passar una auditoria no interna, una auditoria externa perquè diga què n'hi ha de trellat en l'Ajuntament, què n'hi ha de bo i què n'hi ha de mal. Costen molts diners les auditories externes. No sé si exacte, però aquesta auditoria que faria és que ens deixaria... A més és il·legal. Crec que vostè és que jo crec que peca un poc de desconeixement del funcionament de l'administració pública, perquè el mateix interventor municipal, quan el Partit Popular i Ciudadanos ja demanava una auditoria externa, va eixir públicament, que ell és el responsable de fer-la. No estareu conformes en fer una auditoria? No, però no és por, que estigui... No voldries fer una auditoria, veritat? Que sí, jo l'ha fet, mira, l'ha portat el PP, mira, l'ha fet allà.
I abans, en Orengo? 30 i pico anys, 30 i pico anys en l'empresa privada, més que tu encara. No. Més que tu encara. Com que dius que no? A mi no m'agradaria entrar en qüestions privades i personals. No tens ni idea del que estàs parlant, Salvador. No tens ni idea del que estàs parlant. Leia, tu, professora associada de l'Ajuntament. Professora associada de l'Ajuntament. No sé el que està dient. Jo, de veritat, jo... Senyor Bodí, jo li he fet una pregunta. Ciudadanos pujaria, baixaria els impostos? Què va fer en els impostos en la propera legislatura si és govern? Ciudadanos tenim dues propostes, que el proper debat dels candidats, que anem a proposar una proposta rompehora, trencahora, per l'Ajuntament de Gandia. No la puc anunciar per pública perquè no estem ara en condicions, però jo asseguro que el pròxim debat que seran els candidats del nostre partit, de Ciudadanos, serà una proposta trencahora on n'hi ha una bona notícia per a tots els ciutadans, que és reduir els impostos d'una manera molt especial i que se comunicarà en el seu moment quan es presenta el programa dels ciutadans. Tor del Partit Popular, Vicent Gregori. Sí, mira, nosaltres hem sigut... I també li trasllada la pregunta dels impostos. Sí. Jo, nosaltres sempre hem sigut molt clars i ho hem demanat en l'Ajuntament de Gandia, aquesta auditoria externa, perquè veiem que aquesta auditoria interna no arribava. Mm-hmm. El Departament d'Economia i d'Hisenda de l'Ajuntament de Gandia estava saturat i després ens van donar compte o ens vam enterar que aquesta auditoria va estar amagada en un caixó i no volien treure-la. I sí, sí que se pot fer una auditoria externa de l'Ajuntament i no és il·legal, Sols n'hi ha tres condicionants per a que siga legal i se puga fer, i els tres se poden fer. Uno és que la intervenció de l'Ajuntament reconega que no pot assumir-la perquè va saturada, que ocorria, i nosaltres per això ho vam sol·licitar. Dos, que se pressuposti en els pressupostos de l'Ajuntament de Gandia, és una partida pressupostària per a poder fer-la, perquè evidentment té un cost elevat, i que finalment s'accedisca a totes les dades per part de les empreses o l'empresa que se quede la contrata per a poder fer-la. Poder-se fer se pot, ha de ser autoritzada per la intervenció municipal, jo crec que per això se refereix que ha de ser... Dit això, contestant a la pregunta que Marina ens ha fet de baixada d'impostos. Nosaltres sí, aquesta és la idea, que dins de la mesura, perquè són coneixedors, i n'hi ha que ser realistes i no enganyar al ciutadà, que el pla d'ajust que se va aprovar esta legislatura, on s'apujava els impostos i que ens portava fins al 2032, és el document administratiu que ens regeix per a poder fer coses, certes coses o no. Doncs la nostra voluntat és baixar els impostos dins de la mesura que l'Ajuntament de Gandia té en els impostos que pot reduir, com siga el IBI, com siga el IA, com siga l'impost de vehicles, sempre i quan el Ministeri ens autoritzi, i per això volem aquesta refinanciació del pla d'ajust, allargar el temps per a baixar el que l'Ajuntament li correspon pagar. En tot cas, pagar. No baranyen la possibilitat de pujar els impostos. No, ni pensar-ho, això sí que ho deixo clarament, i és veritat que nosaltres també encara no hem presentat tot el programa electoral, on hi haurà moltes més coses que no van directament en economia, però sí que genera economia en la ciutat, que també anirem desvelant al llarg d'estos dies. Mm-hmm. Senyor Gregori, el seu torn. Bueno, pues anem a veure. Jo, després de la carta Reis Mas que Jaume ens ha portat així, i que ho porta... Dos propostes, crec jo. Si me deixes parlar, per favor. Després d'aquesta carta de Reis Mas, jo ho aixeque al seu desconeixement de l'administració pública, entre altres coses, perquè baixar els impostos més allà de lo que el permet la llei és il·legal. Perquè ho sàpies. Del 0,40 hasta el 1,10 el IBI. Estàs equivocat. Equivocat. Lo que jo, no, ja ho sé que te saps el baremo, però el que tu no saps és que tens que recaptar exactament el mateix que l'any anterior, sí, com a mínim. Entonces sols pots baixar el que s'ha incrementat de recaptació. Que ho tinguis en compte. Què és el que han fet en dos anys? En dos anys. Un, ho van baixar el 5, que era en realitat un 1, perquè amortitzaves el 4. Puja el 4%. Sempre, no falta que m'ho digues, ja ho sé, no falta que m'ho expliques, ho sé perfectament. I no, primera, no soc Vicent. Si m'ho deixes saber, en l'any passat, que van baixar el 4,1 per a compensar el 3% de la pujada del valor catastral i el 1,1.
9. Per què? Perquè havien recaptat un 1,1% més. No té res que veure en el 0,40 a l'1 i pico. No té res que veure. No. 1% més. És una victòria. Home, és una baixada perquè no mos permetis res. Fer-lo altre és il·legal. Tu vols anar tancat a la presó? Tu vols anar tancat a la presó? La pregunta que vaig a dir-te, este senyor vol fer una il·legalitat? Vols fer una il·legalitat? De què il·legalitat? Tu el que vols és explicar, abusar de ciutadans, donar-li més impostos que el que esteu fent. Però anem a veure, Jaume, primera, te ho torno a explicar. Teniu 22 càrrecs. Si me deixes acabar, te ho torno a repetir. No es poden baixar els impostos si no se pot fer... no muntes numerets. Això no, acabes, senyor Gregori, acabes. No muntes numerets, per favor. No es poden baixar més els impostos de lo que va augmentar la recaptació de l'any passat. Punt número 1. Punt número 2. Projectes de ciutat. Home, ara estem en millors condicions per a fer coses. I això, aquests 3 milions que dius tu dels projectes de ciutats, n'hi haurà que veure si és a pulmó, perquè nosaltres encara tenim capacitat de poder màgia. Invertir, de poder invertir, o bé simplement... Deixa acabar, per favor. No, escolta, no sigues maleducat. Senyor Gregori, deixa'm parlar. O simplement el que podem fer és agarrar col·laboració público-privada, que n'hi ha fórmules, més que res. I tercera, t'ho torno a repetir, jo fa 4 anys que estic així. Jo he treballat en ODEC més de 30 anys. Per tant, a mi no me claves on el dóna la gana tu ficar-te, perquè jo sóc un professional de molts anys. Mira, per cert, i li dono enhorabona ara públicament a la gent d'ODEC que ha fet les eleccions autonòmiques i ha sigut un èxit. Senyora Izquierdo. Jo crec, senyor Bodí, que és vostè digne candidat de Ciudadanos, perquè vostè diu que és nou, però des de luego s'ha ensenyat molt bé les tonteries, tant del senyor Toni Cantó com del senyor Albert Rivera. Tallar quan estem parlant, dir faltades persones, veu? Mire, tallar quan els altres estan parlant, utilitzar faltades personals, dir mentides i no fer cap proposta. L'única proposta que vostè porta és una proposta estrella, secreta. Llevar 22 càrrecs. Li estic dient que no talli a les persones. Senyor Bodí, deixem acabar, és que no tenim temps. No se fica nerviós, ni se fica agressiu verbalment i no talla a les persones. L'únic que ha fet així és treure un paperet ara fent el ridícul, demostrar el desconeixement total sobre el funcionament de l'administració pública, tallar a tots els companys, insultar-los que si no són professionals, que si no saben, que si porten tota la vida treballant. Jo no dic que són professionals. Ho ha dit. Senyor Izquierdo, acabe. Sempre són els mateixos càrrecs que estan en l'Ajuntament. Bueno, doncs mira, són els mateixos càrrecs i no se'n recorden ni dels seus noms. Però bueno, jo que no soc la mateixa cara de sempre i també tinc el meu perfil professional en el qual també treballo, doncs bueno, no sé, vostè què proposa? No pagar impostos. D'on se pensa la gent que... No pagar impostos. Escolte, a veure, per favor, és que jo no estic preguntant-li. A veure, no cal que me conteste perquè jo no li estic preguntant. Està ficant coses en la boca que no estic dient. Senyor Bodí, deixem acabar la senyora Izquierdo, després tenia una teva paraula. Vostè ha dit que l'Ajuntament no recapta impostos i que el ciutadà decideix com vol posar els seus impostos. I la meva reflexió és que els impostos se paguen, per exemple, per tindre serveis públics com la sanitat, o com les carreteres, o com tantíssimes altres, o com l'educació, com tantíssimes altres coses. Clar, vindre així, en plan rotllo ultrapopulista, a dir que no fa falta que se paguen impostos, que es baixarà tots, que no cal, que cadascú decideix on se paguen, és la xorrada més gran del món. I lògicament, qualsevol persona de Trellat sap en casa que això és que no va a ningú lloc. És que no sé de què estàvem parlant ara, del tema dels impostos. Si el seu partit pujaria, baixaria, mantindria igual els impostos. El meu partit ja va pujar els impostos al principi de la legislatura, perquè des del Ministeri ens van enviar una carteta al senyor Montoro dient que s'havien de pujar. I aquests impostos que s'han pujat, efectivament, s'han gastat per a pagar tot el desficaci econòmic que hi havia en les legislatures anteriors. I en aquest moment, tornem a repetir, el Ministeri ens ha dit que hem fet les coses molt bé i que, per tant, hem d'anar ara a Madrid una altra vegada per aquesta legislatura es renegocia aquest pla d'ajust que permeta, efectivament, baixar els impostos. L'hem baixat ara mínimament, la gent diu que de manera ridícula, doncs mira, el que hem pogut, hem reduït altres qüestions, el màxim que ens permetia legalment el Ministeri fet, però efectivament, la decisió que nosaltres portem per a continuar governant és que ara, en aquest moment, ja no estem nugats de mans i peus. Ja podem gestionar d'una manera més lliure la qüestió de l'economia pública, s'ha anat reduint el deute i per això van arribar també més diners en manera de projectes de cofinançament. Anem a poder ajudar ja fins i tot en les ajudes d'impostos o en el tema d'incentius sobre l'IBI i altra tipologia d'impostos a emprenedors, empresaris i joves que vulguin iniciar-se també en el món de l'activitat econòmica i tot això
això es fa gràcies a la faena del trellat que s'ha fet en matèria d'economia i de gestió dels diners públics per part d'este govern. Senyor Izquierdo, acabe amb vostè, més gandia té el torn, un minutet per a les conclusions d'este debat. Bé, nosaltres la veritat és que pensem que una cosa de les que a mi m'agradaria parlar, més que res perquè també he sigut regidora d'ocupació al llarg d'estos 4 anys, i és que les polítiques que hem realitzat en matèria d'ocupació activa també pensem que ha generat, sabeu que en este moment a Gandia hi ha 2.000 aturats menys que hi havia en el 2015, i que efectivament tots els plans dels acords territorials també realitzats, plans d'ocupació i el treball que hem anat fent en les associacions d'empresaris, amb els sindicats també de la ciutat i amb altres col·lectius, han donat fruit. Realment nosaltres estem contents en la mesura en què les coses han millorat. Jo no sóc una persona que tira i coets en l'aire dient que tot està perfecte i que tot el que hem fet ha sigut el millor. Jo crec que bonament hem gestionat el que ens hem trobat de la millor manera possible, i això sí, crec que vam donar la nostra paraula de que veníem a fer aquestes accions, gràcies també a Ciudadanos, que ara pareix que ells, com ara s'han fet un cop d'estat intern, volen donar a entendre que no són ningú en l'Ajuntament, però han estat 4 anys governant també en esta ciutat i han ajudat, que jo estic molt agraïda, en este cas a Ciudadanos, a que hagi alçat la mà per a pagar les factures als proveïdors i que hagi aprovat els pressupostos municipals, que ells ara es presenten com si no haguessin existit mai de la vida. Senyor Budí, un minut per acabar. Sí, gràcies. Mira, simplement dir-li a la senyora Alice, al senyor Vicent, perdona, a Salvador Gregori, que n'hi ha càrrecs, ha dit, ficats per l'Ajuntament de Gandia, assessors de govern, alcaldia, per 700.000 euros a l'any, que això podria anar tot fora, perquè n'hi ha funcionaris per poder treballar. El senyor Vicent Gregori està com a director en un sueldo també triat a dit. La trompa al xic. Salvador. Perdón, Salvador. Torna-li la trompa al xic. Cada pleno, tenim que pagar 200 euros a l'alcalde o a qui vagi al pleno. O sigui, no tenim prou en què cobren el sueldo. Sí, és que és, no? És increïble. Assistència plena, quants diners són? Assistència plena cobren els regidors del PP que no tenen sou, o els regidors que no tenen sou. Les persones que tenen sou no cobren assistències a pleno. Mira, el rànquing de deuda per habitant... Bueno, canvies de tema perquè saps que acabes de mentir, però és que no és de veres el que acabes de dir. T'ho estaria d'estar presentadora. Mira les dates de... És que és ridícul. Dades. 22 dates. Jo parlo com a mi m'han ensenyat. Jo parlo correctament com ho parlo jo, vale? Això serà cosa teva, la meva no. Perquè no soc creixer aspecte tan catalanista com sou molts que esteu creant en l'escola, no poder donar línies en castellà. Per favor, no desviem el tema, s'acaba el tema. Línies en castellà. Mare, una mentira de plenari als catalanistes. Aquestes són les propostes de Ciudadanos per a Gandia. 22, veus, ara m'interrompi gent ells. Sí, perdó, jo li demanaré disculpes. No com vostè a mi, que no me deixa demanar és. 22, gent clavar a dit, en sueldos de 42.000 euros cada un d'ells. Con Salvador Marín, con Carlos Penades, con Miquel Miñana... De Ciudadanos, sí, per això t'ho dic jo. Per això l'he dit el primer. Perquè és vergonyós que gent estigui cobrant. Vale? Si vostè es deixa partir. Tenim el rànquing de deuda, tenim el rànquing. La tasa de paro més alta de tota València, el de 9%. No, és de veres. I diu Galícia que no. Avui he publicat en la tasa de març. Ahí la tens. Mireu en l'expansió d'aire. Però si la deuda està, 2.000 si està en internet, euros. La gent pot entrar i mirar-ho. Deuda per càpita que diguem cada habitant 3.800 euros. Diguem cada un mos ha endeutat, els ajuntaments del PSOE i del PP mos han endeutat en 3.800 euros a cada ciutadà. Cada família té, cada un d'ells, 3.800 euros té deuda. I a part, la renta mitja de Gandia és de 20.000 euros. Són dels més pobres que cobrem en tota la comunitat valenciana. Però no sé per què m'ho diu a mi. Senyor Gregori. Perquè sou els que esteu governant. Per favor, senyor Gregori. Que s'està parlant del paro, sí. Que ha pujat favor, molt i està el que està. Mire, jo ho he dit en la meva primera intervenció i crec que els ciutadans ja han pagat prou per el passat. Leguem-lo, perquè si no podem estar així en el litú mas i quant ha fet cada un. Per tant, jo crec que ara el que ens toca a tots, i jo crec que és un punt d'acord al que crec que tots hem parlat d'això, que és la baixada d'impostos, que és bona per al ciutadà, dins del que es permeta el pla d'ajust, anar reduint aquest deute i anar invertint en la ciutat, perquè això també genera economia, i jo crec que tots en els nostres programes anem a portar pues, inversions per a la ciutat. Per tant, dins això, i torna a insistir en la idea principal. N'hi ha una auditoria interna feta, nosaltres també ens hauria agradat que s'hagués fet una auditoria externa, que està a l'abast de tots els ciutadans, per tant, ahí poden comparar del passat tot el que vulguin. Nosaltres també som partidaris d'aixes bonificacions que existien, d'aixes ajudes que existien per a les persones majors o la gent jove a l'hora del transport públic, d'aixes empreses que obrien durant tot l'any en el sector turisme, en la platja de Gandia, que també n'hi havia unes bonificacions
l'IBE. A poc a poc recuperar això, perquè això genera economia, perquè no ens oblidem. Es deia, Jaume, o millor està, jo també sóc partidari d'això, millor estar sent els diners dels ciutadans perquè s'ho puguen gastar, per això el rebaixar impostos perquè els ciutadans tinguin més diners en la butxaca. També en la butxaca dels empresaris, que al final són qui realment generen economia. I ahí són van encarades les propostes del Partit Popular per la propera legislatura. Per acabar. Bueno, pues simplement, d'on estàvem i on veníem, la situació ha canviat radicalment. Jo crec que durant 4 anys s'ha ficat freno a un desgavell absolut que hi ha hagut durant els últims temps, sobretot agreujat en els 4 anys del Partit Popular, i ahir estan 140 milions més de deute, i jo crec que en aquests moments l'Ajuntament de Gandia ha recuperat la seva reputació, ara la gent cobra en temps i forma, s'ha reduït el deute en 70 milions d'euros, en aquest moment se paga la gent en menys d'un mes, i jo crec que ara en el govern central, que estarà el PSOE, i en el govern valencià, que estarà el Botànic, doncs ara sí que podem fer un altre tres en ratlla que de veritat produïsca unes oportunitats que en Gandia no s'han pogut tindre fins ara i que realment podem fer que aquesta Gandia torni a ser la ciutat que tots volem que siga. Als quatre, moltes gràcies per participar en aquest primer debat electoral en Telesafor. Adeu.